atenció a la informació que apareix en el cantó superior de les caixes dels medicaments. Si veus un símbol com este, significa que el medicament necessita fred per tal de conservar-se correctament. Has de guardar-lo a la nevera, però recorda que la porta no és el lloc més adequat perquè és la part de la nevera que més oscil·lacions de temperatura pateix. Si has de transportar-lo, no s'ha de trencar la cadena del fred. Pots utilitzar una bolsa isotèrmica o també una nevera com aquesta amb barres de gel. Per a la resta de medicaments, un lloc que estiga fresc i protegit de la llum. És important que el medicament es guarde en la seva caixa, sense traure del blíster. No són recomanables els pastillers. Per als medicaments que tens a casa, utilitza una farmaciola com aquesta que es puga tancar amb claus per tal de protegir els xiquets. Recordo també que la cuina, el quarto de bany tenen massa humitat i no són els llocs adequats. Guarda els medicaments amb coneixement. Ajuda't!